Bona nit a tothom. Si em permeteu, falta un petit detall aquesta nit per completar tota aquesta festa. Permeteu-me un moment. Ara sí, ara sí està bé. Que se n'entenin. Us en devíem una, des de l'any passat, us ho vam prometre. Aquí la teniu, des de Wembley, per tots vosaltres, que la gaudiu com nosaltres. Gràcies. Visca el Barça! I sobretot, visca Catalunya! Gerard Piqué. Mi corazón me dice que lo más grande es ser culé. Estoy muy orgulloso de ello. Visca el Barça, visca Cataluña.